Molt bona tarda i molt benvinguts a aquest acte d'homenatge a l'Armand de Fluvià. La veritat és que és un goig per l'Ateneu tenir-lo aquí, sabem que ha fet molts actes aquí i és un homenatge en la celebració dels seus 90 anys, 90 aniversari. La Isona Passola, presidenta de l'Ateneu, no ha pogut venir aquí i, per tant, us llegiré la carta elogi a Armand Fluvià que ha escrit Armand, perquè li hagués agradat molt de ser aquí, però com explica en la mateixa carta, doncs no ha pogut ser així. Diu, estimat Armand, no saps com em dol no poder rebre't com a presidenta de l'Ateneu i com a amiga a l'acte d'avui, però soc al mercat de Cartago buscant aliats per rodar una pel·lícula en amazigh i en català, basada en un llibre de la Najat El-Hashmi, que si surt t'agradarà. Benvingut a aquest Ateneu que és casa teva, perquè l'Ateneu acull l'excel·lència i tu has exercit la teva professió d'heràldica d'una manera excel·lent, perquè l'Ateneu ha defensat, excepte quan la repressió ho ha impedit, la catalanitat en un sentit radical i obert. Com tu i com recordo molt bé de quan ens vam conèixer nacionalistes d'esquerra. I perquè l'Ateneu avui es proclama com a defensor a ultrança de la llibertat individual i sexual de les persones. I tu vas ser el primer en liderar d'una manera molt valenta, insisteixo, la creació del Front d'Alliberament Gai de Catalunya l'any 1976, tot just mort el dictador. El teu llegat, ben viu, ha obert la ment d'una nació, la nostra, que amb la victòria del feixisme va quedar vençuda per l'autoritarisme, per la barbàrie de la incultura, per la imposició de la repressió sexual com a eina de control de les persones. Aquest país s'ha de sentir orgullós de tenir un heroi com tu, Armand, per molts anys. Isona Passola, presidenta de l'Ateneu barcelonès. Per tant, sense més preàmbuls, passo ja la paraula. Bona tarda a tothom. Molt honorable senyor Jordi Pujol, president de la Generalitat de Catalunya, il·lustríssima senyora Marina Gassol, regidora de l'Ajuntament, benvolguts tots. Moltes gràcies per ser aquí aquesta tarda per celebrar i homenatjar els 90 anys de l'Armand de Fluvià. Abans de començar us faré una petita introducció per a aquells que no sabeu exactament què ha fet l'Armand. Ha fet moltes coses i voldríem deixar palès algunes en les que ha excel·lit, com s'ha dit abans. Armand de Fluvià i Escorça va néixer a Barcelona un 17 d'octubre de 1931. Després de llicenciar-se en Dret, el 1959 per la Universitat de Barcelona, va dirigir ben aviat els seus interessos cap a la genealogia i l'heràldica. En unes disciplines que històricament havien estat associades a la mentida i l'engany amb l'únic objectiu de satisfer la vanitat del client, Armand de Fluvià va imposar la seriositat, la metòdica i el rigor documental. Els coneixements, expertesa i savoir-faire adquirits en aquestes matèries el feren mereixedor l'any 1984 del primer Premi d'Arenberg de Genealogia. Aquest reconeixement internacional no va passar desapercebut. El dia 26 de març de 1991, publicat al Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya, el president Jordi Pujol va crear el càrrec d'assessor d'heràldica i genealogia, depenent del Departament de Presidència, i va nomenar per exercir-lo Armand de Fluvià. S'instituïa, doncs, de facto, la figura del rei d'armes de Catalunya, és a dir, un expert heraldista responsable del registre dels blasons, principalment cívics, però també gentilicis, fet que requeria expertesa en genealogia, la formació dels nous que s'anessin concedint i l'observança en ells
de les lleis heràldiques. La dignitat del rei d'armes va gaudir sempre de gran importància durant l'edat mitjana i de la seva ploma van sortir magnífics tractats d'heràldica que recullen els blasons dels principals llinatges de l'època. En són exemplars destacats el llibre de l'herald Berry, primer rei d'armes de Carles VII de França, o el de l'herald Sicília, rei d'armes d'Alfons V d'Aragó. A Espanya, les funcions del cronista rei d'armes venen regulades per un decret del 1951. El darrer rei d'armes del Regne d'Espanya va ser Vicente de Cadenas, que es mantingué en el càrrec fins a la seva mort el 2005. Armand de Fluvià va exercir el càrrec d'assessor d'heràldica i genealogia a Catalunya fins l'any 2018. Sense cap nomenament posterior, els càrrecs a Espanya i a Catalunya es poden considerar actualment extingits per silenci administratiu. Armand de Fluvià és, doncs, el darrer rei d'armes de Catalunya. Coincidint amb el seu 90è aniversari, l'ofici d'Armand de Fluvià com a rei d'armes de Catalunya durant gairebé 30 anys va ser reconegut durant el 34è Congrés Internacional de Genealogia i Heràldica que es va celebrar els passats 19 al 23 d'octubre a Madrid, on el dimecres dia 20 se li feu entrega del Premi de la Confederació Internacional de Genealogia i Heràldica, el màxim reconeixement internacional a un rei d'armes oficial d'un país. Des de la Institució Catalana de Genealogia i Heràldica i entenc, de part de tothom qui s'ha reunit avui a aquesta sala, la nostra més sincera felicitació i que per molts anys puguem seguir gaudint de la seva saviesa. En commemoració d'aquesta ocasió, la Institució Catalana de Genealogia i Heràldica ha editat un volum especial de la nostra revista Armoria, que conté una 50ena de contribucions de persones de l'àmbit cultural, cívic i polític. I és que la vida de l'Armand té moltes facetes. I en paraules d'una de les contribucions de Joaquim Nadal, es pot resumir amb 3 Cs, amb 3 paraules: coneixement, civilitat i compromís. Coneixement, essencialment en genealogia i heràldica, civilitat pel respecte i igualtat per totes les persones i compromís, primer amb qui va ser el seu rei, don Joan de Borbó, i després amb el seu país. Avui ens acompanyen 3 persones que donaran fe d'aquest coneixement, civilitat i compromís. D'entrada els agraïm la seva presència en aquest acte i els faré una petita introducció. Josep Maria Sans i Travé és llicenciat en Història Medieval i ha estat professor de la Universitat de Barcelona entre el 72 i l'any 80. Ha estat director tècnic de l'Arxiu Històric de Protocols de Barcelona. Des del 1982 va dirigir el Servei de Publicacions a la Fundació Noguera i va ser el cap de serveis d'arxius de la Generalitat de Catalunya entre l'any 80 i el 92. Des de l'any 92 fins al 2015 va ser director de l'Arxiu Nacional de Catalunya. Pedro Moreno Meyerhoff és doctor en dret, tinc entès que va fer classes a la Universitat de Lleida, és pintor i és escriptor de llibres de genealogia. És una mica el perfil del genealogista actual, en molts ambients. Com a pintor, just acaba d'exposar les seves darreres obres a la Galeria Marlborough. Aquells que no l'heu vist heu fet tard, va acabar el 30 d'octubre. I com a escriptor ha publicat recentment Història genealògica de la Casa de Híjar. És membre de la institució i amic personal i parent de l'Armand de Fluvià. I Jordi Manent, gràcies també per ser aquí, és un reconegut filòleg, escriptor i activista cultural. Ha publicat assajos sobre Pompeu Fabra, Jordi Pujol, el còmic català i el moviment independentista. A nivell cultural treballa al Servei de Política Lingüística del Govern d'Andorra, va treballar al Servei de Política Lingüística del Govern d'Andorra, així com formar part de les juntes directives d'Òmnium Cultural entre el 2002 i el 2006 i la Plataforma per la Llengua entre 1994 i 2012.
Entre 2012 i 2016 actuà com a director del Centre per a la Normalització Lingüística i des de l'any 2012 exerceix com a subdirector de la Revista de Catalunya. Teniu la paraula. Pedro, tens la paraula, comença tu. Molt bé. Doncs, se sent? Sí. Bé, Armand, et conec des de fa més de 25 anys. Ara bé, el meu primer contacte el vaig tenir fa molts més anys, a les darreries potser dels 70, quan vaig descobrir l'existència de la revista i del Guia, l'única revista que en aquells temps es dedicava a les ciències que aleshores començaven a interessar-me. Eren els articles sobre les cases regnants d'Europa, que anaves publicant regularment. La seva lectura va constituir per mi una mena de revelació i fou el punt de partida de la meva afició veritable per la genealogia i la nobiliària. Des d'aleshores ençà vaig començar a seguir els teus escrits sobre genealogia i heràldica, que per cert no eren gens fàcils d'aconseguir i la troballa dels quals constituïa veritablement un repte. Així vaig anar plegant les seves importants contribucions a Història i Vida, Miscel·lània Barcelonensia, Archiv für Sippenforschung, Documentos i Estudios, entre altres, moltes altres publicacions. Al mateix temps vaig anar descobrint els arbres i les notes genealògiques que es troben al llarg dels 16 volums de la Gran Enciclopèdia Catalana, publicats entre 1969 i 1993. 1993, per la qual cosa se't va distingir amb l'important Premi Arenberg, Premi Europeu importantíssim de genealogia al 1984. Aquests arbres i aquestes notes genealògiques suposen una obra ingent d'investigació i d'erudició, que constitueix, jo crec, el primer exemple d'un treball d'aquesta índole, no solament al nostre país i no solament a Europa, sinó com és veritablement un treball extraordinari, que no es pot comparar amb res. I que, malauradament, com passen tantes vegades aquestes coses, no ha tingut gairebé el ressò en altres iniciatives d'aquesta mena. Malgrat certs miratges, avui vivim en una edat de ferro. Jo trobo que, ho trobo claríssim, que afecta també les nostres disciplines. Segueixen existint encara els vells prejudicis al voltant de l'estudi dels llinatges nobiliaris que no distingeixen entre el que és l'interès científic i rigorosament històric del que constitueix una buida inclinació elitista i o superficial. La mateixa Gran Enciclopèdia Catalana, malauradament, per tal de modernitzar, alleujar i agilitzar el seu contingut, en paraules de l'editorial, l'ha aconseguit empobrir en haver eliminat de les darreres edicions un bon nombre dels arbres genealògics de l'Armand, sense adonar-se que constitueix una part indiscutible de la nostra memòria històrica i una referència fonamental per a qualsevol estudi seriós de l'àmbit català. De vegades dona la impressió que per la majoria no existís el passat en la veu dels antics llinatges de la Catalunya vella durant tota l'edat mitjana i que varen fer possible la pròpia existència del nostre país. Tret d'unes recurrents i carregoses referències identitàries, molts cops sense cap fonament històric. És com si el nostre passat llunyà mai no hagués existit i tot hagués aparegut de cop i volta al segle XIX. Amb els temps es publicaren les teves importants contribucions en forma de notes genealògiques en l'obra Els castells catalans, els arbres genealògics en l'extensa obra Catalunya romànica, o les teves monografies, els primitius comtats i vescomtats de Catalunya, el 89, a la recerca dels avantpassats, manual de genealogia, el 95, el repertori de grandeses, títols i corporacions nobiliàries de Catalunya, en 4 edicions, del 98 al 2018, el nobiliari del Reial Cos de la Noblesa de Catalunya, el 98, el manual d'heràldica, el 2011, i el manual de nobiliària catalana, el 2012. Que són, sense cap dubte, unes eines indispensables no tan sols pels coneixedors,
sinó pels estudiosos i aficionats a la història genealògica i nobiliària de Catalunya. Totes aquestes obres, l'Armand les ha dotat d'un segell de qualitat inconfusible i les ha fetes exemplars, imprescindibles. A més, hi ha hagut un extraordinari treball d'investigació que podria passar desapercebut al profà, a causa del propi despullament gràfic i de l'esquematisme que caracteritzen un arbre o un estudi genealògic. Però l'Armand ens ha demostrat amb meridiana claredat que la genealogia és el resultat d'un lent i silenciós procés de reconstrucció que va donant vida a les vides passades, amb rigor, amb veritat, amb paciència, amb honestedat i molt sovint amb una gosadia admirable. I així, com ja vaig escriure fa uns anys, les branques dels teus arbres, Armand, s'enlairen per obra i gràcia del seu faedor i ens duen la memòria d'uns éssers desapareguts que ens expliquen la vida passada, tant dels fets politico-militars com de les realitats socioeconòmiques. L'alçària de la teva obra ha permès que el teu nom siga conegut per la comunitat científica d'arreu i per això també les teves pàgines i els teus arbres han patit el saqueig d'aquells que sense escrúpols se'ls han apropiat sense citar-ne mai la procedència. Dins d'aquest immens treball de tria i de selecció, sempre presidit per la veritat degudament documentada, l'Armand ha portat una lluita sense quartell envers els falsaris de títols i d'altres dignitats nobiliàries, fenomen tan vell com el recurrent de la humana vanitat, fent-los públics mitjançant nombrosos articles i publicacions. Vull acabar aquestes breus però sentides paraules, Armand, tot alegrant-me per les venturoses circumstàncies que des de l'any 2014 han propiciat la publicació del teu Nobiliari General de Catalunya. Aquesta obra cabdal que el seu autor qualifica com el seu opus magnum i que, sens dubte, van constituint la corona de tota aquesta abundosa i fèrtil obra. Que puguem continuar gaudint de la teva vasta saviesa, de la teva lleial amistat i del teu esperit de lluita. Per molts anys, estimat Armand. Bé, bona tarda a tothom. Molt honorable president Pujol, il·lustríssima Marina Gassol, regidora de l'Ajuntament de Barcelona, Lluïsa Julià, vicepresidenta primera de l'Ateneu Barcelonès, autoritats, amic Armand, associats de l'Institut de Genealogia i Heràldiga, amigues i amics. Seré honest i afirmaré que no sóc de les persones que he tractat més Armand de Fluvià. Tot i que l'he tractat, i sobretot més els darrers anys, hi ha persones en aquesta sala que hi han tingut una col·laboració o amistat més estreta que no pas jo. He de dir també que no sóc ni pretenc ser cap especialista en heràldica, genealogia, vexil·lologia i nobiliària, però que alhora sempre m'han interessat aquestes disciplines històriques i que vaig viure amb una certa passió ja fa anys, per exemple, la batalla per la rehabilitació de l'escut històric de l'Ajuntament de Barcelona quan un estirabot frívol i propi d'una modernitat malentesa el va fer canviar temporalment. Ara bé, crec que des de la meva relació amb de Fluvià un xic més llunyana i també des de la meva edat puc donar una visió diferent i també d'una altra generació sobre el personatge que avui homenatgem i tot allò que l'envolta. Sempre m'han interessat els homenots i les donasses del nostre país i Armand de Fluvià n'és un d'ells. Ell és d'aquella generació que cadascú des del seu àmbit ha ajudat durant decennis a reconstruir Catalunya i a dotar-lo de nou de personalitat després dels anys foscos del franquisme. Aquesta generació, nascuda entre el 1920 i el 1940, que van crear edicions 62, la Gran Enciclopèdia Catalana, la revista Serra d'Or, l'Infantil i Cavallfort i un llarg etcètera, i d'aquí fins a la restauració de la Generalitat. Els noms són a la nostra memòria. Josep Maria Henó, Max Kanner, Josep Espar, Jordi Pujol, Josep Benet, Albert Manent, Xavier Polo, Joan Triadú, Maria Rosa Ferrer, Guiomar Amell, els germans Seirac, Albert Gené, Joan Reventós, etc.
Armand de Fluvià forma part d'aquesta generació i ell, des de les disciplines que domina, ha col·laborat a recuperar la nostra personalitat nacional i col·lectiva. L'article que li dedico en el llibre d'homenatge el titulo Armand de Fluvià, creador de consciències i desbrossador de camins. I faig la comparativa, potser un xic rural o selvàtica, d'aquells homes que amb un podall o amb un matxet s'obren pas a través d'una vegetació espessa plena de sotabosc i esbarzers. Perquè durant anys de Fluvià, sovint contracorrent, s'ha trobat força sol en despertar consciències. D'una banda, pel que fa a la genealogia heràldica i nobiliària, de l'altra, en la reivindicació dels drets col·lectius LGTBI+. I malgrat els obstacles que s'hi ha trobat, ell sempre ha continuat endavant. També ha participat en la recuperació nacional, en la creació o adhesió a partits polítics i altres moviments en defensa de Catalunya, tot i que en aquestes lluites estava més acompanyat numèricament parlant que en les lluites que hem esmentat abans. En el camp que ens ocupa, de Fluvià va ser un dels pioners, potser el pioner, en l'estudi i divulgació d'aquestes matèries i, sobretot, de col·locar-la entre les branques de la història que tenen rigor científic, com ara acaba de dir també Pedro Moreno, ja que abans sovint es precava d'estudis esbiaixats fruits d'encàrrecs amb uns interessos concrets. A ell li devem, en dos blocs que podem desgranar, dues grans aportacions. En primer lloc, la creació d'estructures que estudien la temàtica. Primer, amb la Societat Catalana de Genealogia, Heràldica, Sigilografia, Vexil·lologia i Nobiliària, el 1983, de la qual va ser president entre el mateix 83 fins al 2007, i després amb la Institució Catalana de Genealogia i Heràldica el 2007, de la qual també n'és president. Cal dir que des de totes dues plataformes ha tirat endavant una gran tasca d'estudi i difusió, també subratllo difusió, que és important, d'aquestes disciplines. En segon lloc, una bibliografia ingent en diversos llibres d'aprofundiment de divulgació de la genealogia, a la recerca dels avantpassats, manual de genealogia, qui eren els meus avantpassats, nou manual de genealogia, també d'heràldica, diccionari general d'heràldica, els quatre pals, l'escut dels comtes de Barcelona, Catalunya, un país sense escut, manual d'heràldica i tècnica del blasó, i sobre els comtes, vescomtes i nobles catalans, els primitius comtats i vescomtats de Catalunya, repertori de grandeses, títols i corporacions nobiliàries de Catalunya en 4 volums, o el recull d'articles de l'any 58 al 2015 de nobiliària i reialesa. També són molt remarcables els 5 volums del Nobiliari General Català publicats per la Institució Catalana de Genealogia i Heràldica des del 2014, probablement la seva obra magna i obra de tota una vida, una recerca exhaustiva de la genealogia de totes les famílies nobles catalanes, projecte en el qual treballa actualment i que esperem que acabi. Queden, sembla que uns 3 volums més, però van fent. En el llibre d'homenatge esmentat, jo hi recopilo la bibliografia, només llibres publicats o coordinats per ell, i he comptat un total de 36 volums, una bibliografia amb 2 constants, 24 llibres sobre genealogia heràldica, 4 sobre homosexualitat i 5 sobre altres temàtiques. Tot això a més de les desenes d'articles publicats en diverses capçaleres, alguns dels quals recollits en volum. Foren tota una novetat i llibres atrevits per aquella època la publicació d'Homosexuales masculinos, sus problemas y adaptación del 77, conjuntament amb Martin Weinberg i Colin J. Williams, i també d'Aspectos jurídico-legales de la homosexualitat de l'any 1979. I és molt apreciable l'estudi del moviment gai a la clandestinitat del franquisme, 1970-1975, publicat el 2003, amb la col·laboració de Vicent Canet i Martínez. De Fluvià no ha defugit si s'esqueia a la polèmica o a denunciar la pseudohistòria amb llibres com Història d'una falsificació nobiliària, La baronia de Gavin en Aragón, el 2010, o a denunciar amb Quim Monzó una anomalia a través de l'opuscle Catalunya, un país sense escut, del 2010. I la gran victòria pública de l'Armand i tot el seu equip d'aleshores, des de la Societat Catalana de Genealogia, i afegeixo també I+, perquè són moltes les disciplines, i també gràcies a les accions del franctirador Xavier Polo, que per cert prepara un llibre en edició privada sobre aquesta gesta, que ara explicaré, va ser el restabliment oficial, d'acord amb la tradició històrica catalana, de l'escut autèntic de la ciutat de Barcelona. Algú va tenir la genial pensada de fer-lo més modern i d'obviar la normativa heràldica del nostre país.
I no va ser fins que un tribunal va dictaminar a favor dels heraldistes i en contra d'aquells que aleshores governaven el cap i casal. La situació del canvi gratuït d'escut era fruit d'una manca d'autoestima nacional, d'un estirabot frívol, com he dit, i fins i tot d'un cert espanyolisme de vol gallinaci. I és en aquest punt, abans d'acabar la meva intervenció, on volia anar a parar. Defensar el país és també defensar les nostres senyes d'identitat. Escuts, banderes, panons, monuments. Per desgràcia, els catalans encara som un poble que estem acomplexats amb la nostra identitat. Ens arroncem a l'hora d'escampar monuments de les nostres grans figures i gestes per tot el territori català, mentre que a Madrid, per exemple, davant de la Biblioteca Nacional i a tants altres llocs, no s'estan de tenir-hi grans escultures. Defensar el país és defensar la llengua catalana, és defensar la preservació del territori contra una mastodòntica línia de molta alta tensió imposada des de Madrid, debat de les energies renovables a banda, és defensar les competències que ens pertoquen o criticar l'ofec fiscal. Però defensar Catalunya és defensar també les nostres banderes i els nostres escuts, i sense complexos i amb sentit d'estat. Cal, per tant, tenir un escut oficial. És necessari que s'acabin d'oficialitzar el 20% dels escuts i banderes dels municipis catalans, una tasca que ja va començar fa anys Armand de Fluvià en tant que assessor oficial d'heràldica de la Generalitat de Catalunya i que ha quedat estroncada des de fa uns 3 anys per culpa d'una teranyina burocràtica que de vegades ofega també la pròpia Generalitat. Amic Armand, felicitats per aquests 90 anys i et desitjo que puguis acabar el nobiliari general català i que des de la Generalitat de Catalunya mateix continuï comptant amb tu per tenir oficialitzats tots els escuts del territori properament. Moltes gràcies. Molt bé, bona nit. Molt honorable president Jordi Pujol, senyora Marina Gasol, regidora de l'Ajuntament de Barcelona, vicepresidenta de l'Ateneu, senyores i senyors. Personalment tinc una gran satisfacció, Armand, d'estar present aquí en aquest homenatge amb motiu dels teus 90 anys. Haig de dir que la relació professional entre l'Armand i jo ja porta 47 anys. Jo el vaig conèixer personalment quan era director tècnic de l'Arxiu Històric de Protocols de Barcelona, havia substituït a la Maria Teresa Ferrer i Mallol, i quan l'Armand de Fluvià venia gairebé cada setmana a buscar, a furgar entre aquells documents enregistrats en els protocols algun element per les seves genealogies que en aquell moment devies elaborar per l'Enciclopèdia Catalana. De fet, ja et coneixia abans. Et coneixia, em sembla, en el primer fascicle o el segon de la gran Enciclopèdia Catalana en la teva col·laboració en aquell moment sobre els Anglesola, que vas fer tu. Jo treballava sobre alguns Anglesola i, per tant, la teva genealogia a mi em va servir moltíssim. Haig de dir que en aquests 47 anys, diguem-ne, de relació professional, que van començar l'any 74 a l'Arxiu Històric de Protocols de Barcelona, es van intensificar a partir dels anys 80, quan jo vaig assumir la responsabilitat dins del Departament de Cultura de cap del Servei d'Arxius. Va ser en aquells moments en què, gràcies a l'Armand, no va ser el 80, perquè el 80 no teníem res, no teníem ni edifici, només teníem un director i la creació sobre el paper feta pel molt honorable president Jordi Pujol, però va ser a partir d'aquella època que la relació professional entre l'Armand i jo mateix es va intensificar. I es va intensificar perquè l'Armand va ser la persona per l'acció de la qual l'Arxiu Nacional de Catalunya no va ser només, ho podia haver estat, i això sol ja el justificava, un arxiu de l'administració. Gràcies a l'Armand i també gràcies
a altres persones, entre les quals, naturalment, he de citar el doctor Jordi Nadal, l'Arxiu Nacional es va ampliar en les seves competències. És a dir, per part de l'Armand, es va ampliar a ingressar, a integrar dins d'aquest cos de l'Arxiu Nacional els arxius nobiliaris. I gràcies al doctor Jordi Nadal, doncs, les competències de l'Arxiu Nacional es van ampliar amb arxius d'empreses. Recordo que en aquella època era director de l'Arxiu Nacional mossèn Casimir Martí. Recordo, em sembla que en aquells moments ja vas fer gestions per ingressar als arxius dels marquesos de Castelldorrius. És així? Sí. També en aquells moments vas fer gestions per ingressar als arxius dels comtes de Bell-lloc, que van ingressar uns anys després, però tu vas fer les gestions. Recordo també, perquè hi vaig participar, que en aquells moments vas fer gestions per ingressar als arxius, afortunadament, dels marquesos de Sant Mori, recordes, la vella marquesa, i també en aquells moments em sembla que tu vas gestionar també l'ingrés dels arxius dels comtes de les valls de Merlès. No endebades, en aquell moment, el conseller Max Kanner et va anomenar assessor de l'Arxiu Nacional de Catalunya, càrrec que encara deus tenir perquè ningú t'ha cessat. Bé, però jo crec que tot allò que tu vas començar, vull dir, aquesta activitat en favor de l'Arxiu Nacional, començada l'any 1980, s'ha continuat fins pràcticament l'actualitat. No sé si en els darrers ingressos, jo ja no era conseller, però sí has participat, però són aquests ingressos nobiliaris tan importants. Els Fortunys, els barons d'Esponellà, els Fiveller i els Desvalls, finalment ha ingressat tot l'arxiu dels Desvalls a l'Arxiu Nacional de Catalunya. Òbviament, en l'inici de la col·laboració amb el marquès d'Alfarràs, és evident que qui ens vas posar en contacte amb ell va ser tu. Bé, havia de dir alguna cosa més, no pateixis que ho tinc molt ben organitzat. Avui, l'Arxiu Nacional de Catalunya és l'arxiu del nostre país. Suposo que en tenim més que a Toledo a nivell d'estat, suposo, l'arxiu del país que té més fons nobiliaris. En tenim, he parlat avui aquesta tarda amb el Josep Fernández, òbviament, i tenim més de 100 fons nobiliaris de la noblesa catalana. Sembla que no n'hi ha de nobles, sí, n'hi ha, en trobes, surten de tant en tant, en trobes, vale. En tenim més de 100. Per tant, l'Arxiu de Catalunya que avui en té més. En tenim més de 100 i això representa, imagineu-vos, unes prestatgeries llargues, 1.000 metres lineals de documentació nobiliària. I tenim dins d'aquesta documentació nobiliària 23.000 pergamins. Us puc dir amb sinceritat, Armand, no t'enfadis, que el 90% d'aquesta documentació ha ingressat a l'Arxiu Nacional gràcies a les gestions de l'Armand de Fluvià. Una altra col·laboració important de l'Armand amb l'Arxiu Nacional i el baró de l'Albi, el Carles Montoliu, mort pobret aquest estiu a Madrid. Aquesta col·laboració va donar com a fruit l'Institut d'Estudis Nobiliaris Catalans, dels quals el baró de l'Albi era el president, jo el vicepresident i l'Armand, el personatge més important de tots els que estàvem dins
diguem-ne, d'aquest Institut d'Estudis Nobiliaris Catalans. Sembla, el títol és una mica pretensiós, ja ho sabíem en el moment en què el vam constituir. Però nosaltres, en fer aquella mena de societat, d'institut, d'associació, teníem clars 3 coses. La primera, volíem ajudar a aplegar dins de l'Arxiu Nacional de Catalunya més arxius nobiliaris. A veure, en aquest país hi ha noblesa, però ha estat sempre un grup social molt discret. Tan discret que fins que no va actuar l'Armand de Fluvià era difícil accedir als seus arxius. No volien. Però a partir, diguem-ne, d'aquestes relacions, vull dir que, en fi, ens van fer d'alguna manera els nobles del nostre país amics de l'Arxiu Nacional de Catalunya. Va ser així, Armand. Haig de dir una cosa, que potser en aquests moments no és massa apropiada, però molts d'aquests nobles se'n recordaven del tracte que havien rebut en temps de la Generalitat republicana, per dir-ho d'alguna manera, no? I, esclar, t'ensenyaven cartes d'algun departament de la Generalitat que deia senyor Carles Montoliu, el pare o l'avi del Carles Montoliu, i després, amb tot el nom i els cognoms, posava ex-baró de l'Albi. Per tant, hi havia, òbviament, un reconeixement, no? Però ells tenien, en general, la noblesa aquesta actual, doncs no tenia simpatia per la Generalitat. Jo crec que nosaltres vam aconseguir que, efectivament, doncs, en fi, que els hi respectaria els títols, que no passava res i que no anàvem amb un bastó i amb un garrot contra els nobles. Tot el contrari. També el país necessitàvem dels nobles, però sobretot necessitàvem dels seus arxius per tenir un coneixement més aprofundit de la nostra història. Penseu que la major part, o molt bona part, dels pobles del nostre país, la documentació municipal, les poblacions petites, s'ha perdut. La documentació eclesiàstica en alguns llocs es va cremar al 36. Aleshores, d'aquestes poblacions, l'única documentació històrica que roman és aquella que tenien els titulars del senyoriu d'aquestes poblacions, que per tant la documentació està conservada en els arxius nobiliaris. Haig de dir una altra cosa, no sé si hi ha, no veig a la gent, però no sé si hi ha molts investigadors en aquests moments en aquesta sala. Hi haurien de ser, però no ho sé. Hi ha un aspecte important. La major part d'aquests arxius, d'aquest centenar de fons arxivístics nobiliaris, són verges. És a dir, pràcticament no hi ha posat la mà cap investigador. O sigui que es poden fer milers i milers de tesis doctorals i de treballs de recerca en aquests arxius. És així, Armand? Vale. En aquests arxius que es conserven a l'Arxiu Nacional de Catalunya. M'he perdut, però no. Volia dir que l'Institut d'Estudis Nobiliaris Catalans tenia per objecte, primer, aplegar arxius perquè es conservessin i perquè estiguessin a l'abast dels investigadors. El segon objectiu era afavorir l'estudi de les cases nobiliàries catalanes. A veure, en aquest país, històricament sabem moltes coses. Sabem el paper que ha tingut la monarquia, ho sabem. Sabem el paper que han tingut els empresaris, sobretot en els segles XIX i XX, ho sabem bastant. Sabem també el paper que han tingut les classes, diguem-ne, populars del nostre país, ho sabem bastant. En canvi, en general, sabem molt poc o poc el paper que ha desenvolupat la noblesa en el nostre país des de les èpoques més reculades, diria jo, fins al segle XX. Sabem molt poca cosa. Per tant, una de les maneres era, a través d'aquest Institut d'Estudis Nobiliaris Catalans, afavorir la recerca
d'aquest grup social representat per la noblesa. I després, el tercer objectiu era difondre aquestes recerques a la societat. I, a més, això ho van fer també a través d'unes conferències. Ara la Covid ho ha desbaratat tot, però espero que es reanudin una altra vegada quan tinguem una certa normalitat sanitària, unes conferències que donàvem a l'Acadèmia, a la Real Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona, sobre algun aspecte específic de la noblesa catalana. Es van fer diverses sessions i el senyor Armand de Fluvià, el baró de l'Albi i jo preparàvem cada any els temes que es podien tocar i les persones a les quals podíem encomanar cada una de les conferències al respecte. Haig de dir també una cosa, és a dir, que l'Arxiu Nacional ha estat recíproc en aquest efecte que ens ha tingut l'Armand de Fluvià. Deixa'm parlar d'algunes coses. Primer, l'Arxiu Nacional va acollir, encara acull avui, la Societat Catalana, aquella tan llarga, de Genealogia, Heràldica, Sigil·lografia, Vexil·lologia i Nobiliària. Des de, en fi, quan l'Armand ens va dir, escolta, ens podríeu acollir a l'Arxiu Nacional? Què vaig dir jo? Cap problema, Armand. Mai cap problema. I, per tant, doncs, aquesta societat encara realitza les seves activitats a l'Arxiu Nacional de Catalunya. I després també, dins d'aquesta reciprocitat de l'arxiu vers l'Armand, jo vull destacar que van donar suport a la teva concessió o a la proposta de concessió de la Creu de Sant Jordi vers la teva persona. I recordes encara més detalls entre tu i jo, no cal que ho sàpigui la gent que ara m'està escoltant, no cal que ho sàpigui, però vam resoldre aquells petits problemes. Te'n recordes? Vale. Vam resoldre petits problemes de manera que l'Armand estigués content en el redactat que justificava la concessió de la Creu de Sant Jordi. Jo, Armand, ja no vull dir res més, només una cosa, i és que, com a resum, l'Arxiu Nacional de Catalunya, aquesta institució nacional, deu en una part important del seu camí, de les seves direccions, a l'Armand de Fluvià. Probablement sense la seva participació, la seva col·laboració, també la del professor doctor Jordi Nadal, doncs l'Arxiu Nacional s'hauria quedat, com passa gairebé a tot arreu, amb un arxiu general de l'administració i un arxiu històric de l'administració. Armand, ja acabo. Només que desitjar-te felicitat en aquests 90 anys i, sobretot, que continuïs treballant. El treball t'allargarà la vida, tinga-ho present, i que per molts anys podem gaudir de la teva amistat i la teva presència. Gràcies. I el faristol no seria millor, Armand? No ho sé. No ho Et sé. veuran més. Però us he de donar l'esquena, eh? Va, bueno, aquí, així, dret. Bueno, no sé. Bé, estic molt nerviós i en fi, i quasi no sé què dir, però vull agrair moltíssim tota la vostra presència
i aquest homenatge que em fan a la meva obra. Sempre recordaré que jo volia ser advocat, vaig començar la carrera d'advocat, però al final vaig veure en els jutjats, els secretariats, que sempre paraven la mà i la passeia, tota una sèrie de coses que no em van agradar, i aleshores em vaig dedicar a la genealogia i l'heràldica, que és la meva passió, la passió de la meva vida, i que encara continuo. No? Bé, tot va començar, sempre me n'hi han recordat, és curiós, la meva afecció a la genealogia, quan feia el batxillerat. En el tercer o quart de batxillerat, en aquella època, les històries dels països s'estudiaven pels noms dels seus reis. I jo sempre me'n recordo que tenia una llista a França de 18 Lluïsos. I clar, vaig començar a saber quina relació tenien uns amb els altres. I vaig començar així. Encara hi treballo, però tinc ja més de 68.000 persones introduïdes a la meva base de dades de reialesa. Totes les monarquies del món, des d'abans de Crist fins ara, hi estic treballant i s'està publicant mica en mica, n'hem publicat ja 4 volums, i aleshores era una cosa que per a mi era molt important conèixer tot això de la noblesa catalana, etc. Bé, doncs, de la realesa, diguem, mundial, vaig passar després, que encara ho continuo també, a la noblesa catalana. Amb el treball que estem fent i que encara espero continuar, es podrà veure el paper que ha tingut les famílies nobles catalanes a la nostra història, que ha estat molt important en tots els aspectes. Aleshores, estic treballant amb això i he dividit la feina amb la base de dades sobre la realesa mundial, després tinc que està publicat, les famílies comtals i vescomtals catalanes, tots els vescomtes i comtes de Catalunya, des de l'època carolíngia, i després els diferents volums que van sortint són la noblesa de privilegi. La immemorial era aquella que el 1217, segons hem pogut veure, Jaume II concedeix el primer privilegi de noblesa a un que no ho era, doncs des d'aleshores, en fi, s'estan fent aquests treballs. Doncs la noblesa immemorial, després la noblesa de privilegi, que és aquesta des de 1217, fins avui dia. I l'últim era quan la noblesa al segle XIX va deixar de ser un estament oficial, doncs que ja no tenia cap privilegi la noblesa, va deixar com qualsevol altre ciutadà, doncs vaig també un volum de tots, l'única manera de ser noble a Espanya en aquella època era mitjançant la concessió d'un títol nobiliari. Aleshores, el volum 5è, que era l'últim, són totes les famílies catalanes que van rebre un títol nobiliari per part dels sobirans i també estan allí. Aleshores, ara continuo treballant i que tant de bo que duri anys amb la noblesa aquesta de privilegi, que és gairebé inabastable, perquè és una cosa que no s'acaba mai. La genealogia és un treball, evidentment, que no s'acaba mai, perquè sempre van naixent gent, van morint i es van casant, i per tant no es pot tenir al dia totes les coses, però es procura fer tot el possible. Aleshores, doncs res, només volia dir això, que agraeixo molt, estic molt emocionat i moltes gràcies. Res més. Doncs bona nit a tothom i tanquem l'acte. Per molts anys, Armand de Fluvià. Gràcies.